Segle XIX. Parlarem de la recuperació lingüística. És el període en què, malgrat que es manté la situació de diglòsia respecte al castellà en la primera meitat del segle XIX, a partir de la segona meitat hi ha una represa de consciència nacional i els intel·lectuals i la burgesia, enfortida per la industrialització, volen recuperar els signes d'identitat. És el naixement d'un moviment literari renovador, la Renaixença, gestat per la burgesia i l'aparició del catalanisme polític, i aquests faran possible que el poble català tingui una nova consciència lingüística. El 1833 marca l'inici simbòlic de la Renaixença, amb la publicació del poema La Pàtria de Bonaventura Carles Aribau. El moviment cultural arreu d'Europa és el romanticisme, que reivindicarà el retorn a l'esplendor de l'edat mitjana, i és aquí on Catalunya retroba el seu passat gloriós. La burgesia, l'aristocràcia, l'església, a partir de la segona meitat del segle XIX, es posaran d'acord per canviar la realitat sociolingüística. Les classes populars, però, no havien abandonat mai la seva llengua. Els objectius de la Renaixença foren reconstruir l'edat mitjana, l'època de màxim esplendor, divulgar els clàssics medievals, recollir la literatura popular, potenciar tots els gèneres literaris, crear noves institucions i potenciar les existents i normalitzar la llengua i normativitzar-la. L'any 1859, Joaquim Rubió i Ors, Manuel Milà i Fontanals, Víctor Balaguer i Antoni de Bofarull restableixen els Jocs Florals, peça clau en la restauració de la llengua. En aquests certàmens poètics queda de manifest l'estat caòtic de la llengua i es pren consciència que cal codificar-la, normalitzar-la, és a dir, crear uns codis i unes normes. Al llarg del segle aniran apareixent un gran nombre d'estudis i diccionaris que s'esforçaran per codificar la llengua. Ara bé, els seus autors no tenen una formació adequada i s'hi poden trobar força limitacions. A finals de segle, la revista L'Avenç hi juga un paper molt important perquè inicia una campanya de recomanacions lingüístiques que tenen un ressò considerable i posen les bases de les normes ortogràfiques que publicarà l'Institut d'Estudis Catalans l'any 1913. Recomanaven acabar amb l'anarquia ortogràfica i publicar un nou diccionari, unificar els dos models de llengua, la cultura i la popular, i depurar el lèxic. En aquest aspecte s'iniciarà el catalanisme polític. Valentí Almirall publicarà el 1886 Lo catalanisme i la Unió Catalanista presenta un projecte d'autonomia el 1892, les famoses Bases de Manresa. Entre les figures literàries destaquen Jacint Verdaguer, que va néixer el 1845 i va morir el 1902, que fou un poeta de gran qualitat, que va escriure l'Atlàntida o el Canigó, Àngel Guimerà, que va néixer el 1845 i va morir el 1924, que fou un dramaturg i poeta, Narcís Oller, que va néixer el 1846 i va morir el 1930, fou el primer novel·lista modern català, i aquest consolidava el gènere, i Frederic Soler, que va escriure Pitarra, que fou un dramaturg. Entre el segle XX i el segle XXI hi tenim la normativització. Del 1900 al 1939 significa la codificació de l'estàndard i l'ús social de la llengua a partir d'una sèrie de fets decisius per a l'estudi científic del català. El 1906, el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana, a iniciativa de mossèn Antoni Maria Alcover, de gran ressò popular i amb molt d'èxit, va tindre una inscripció d'uns 4.000 congressistes procedents tant de tot l'àmbit lingüístic català com de l'àrea internacional. Hi va haver 3 seccions d'estudi: la filolicohistòrica, la literària i la sociojurídica. El 1907, Enric Prat de la Riba és elegit president de la Diputació de Barcelona i funda l'Institut d'Estudis Catalans. A la secció filològica és on Pompeu Fabra du a terme la seva obra. Per tant, el 1913, Pompeu Fabra publica les normes ortogràfiques. Les signen tots els membres de la secció. El 1917, Pompeu Fabra publica el Diccionari ortogràfic. I el 1918, Pompeu Fabra publica la Gramàtica catalana a partir dels següents criteris. La llengua havia de ser clara i lògica. Havia de reflectir la llengua parlada. Havia de ser harmònica amb les altres llengües romàniques d'Europa. Havia de ser supradialectal,
que pogués ser reconeguda des de cada variant geogràfica. Havia de ser moderna i de cultura. El 1926 hi ha l'inici de la publicació del Diccionari Català-Valencià-Balear de mossèn Antoni Maria Alcover i Francesc de Borjamoll. El 1931 hi ha la instauració de la Segona República. S'aconsegueixen avenços en la normalització lingüística, l'ensenyament a les escoles i la difusió en els mitjans de comunicació de premsa i ràdio, per exemple, i Francesc de Borjamoll publica l'ortografia mallorquina segons les normes de l'Institut. El 1932, Pompeu Fabra publica el Diccionari General de la Llengua Catalana. Intel·lectuals i escriptors valencians accepten les normes de Fabra, que són les normes de Castelló. De 1939 a 1975 tenim el franquisme i la persecució del català. Fou una nova repressió de la cultura catalana. Es prohibeix l'ús del català en tots els àmbits públics. Les institucions catalanes s'aboleixen, la Generalitat, l'Institut d'Estudis Catalans, etc. I molts intel·lectuals han de fugir a l'exili, on es farà una tasca important de manteniment de la cultura. Al final del règim dictatorial hi ha una certa tolerància, tímida publicació de textos on apareixen revistes editorials i noves generacions d'escriptors, i el 1961 es crea Òmnium Cultural, que comença a ensenyar el català. Del 1975 fins a l'actualitat, tenim que amb la mort de Franco comença la transició política i s'instaura la democràcia, que marca la recuperació de les institucions nacionals, les quals retornen de l'exili. Com que ja s'havia fet la normativització de la llengua, és el moment d'iniciar la normalització del coneixement i de l'ús a partir d'un nou marc legal. La segona meitat del segle XX és una etapa que destaca pels estudis sobre la llengua. Cal destacar-ne noms com Joan Coromines, amb el Diccionari Etimològic i Complementari de la Llengua Catalana, Francesc de Borjamoll, amb la Gramàtica Catalana, Manuel Sanchis i Guarner, amb Aproximació a la Història de la Llengua Catalana, Enric Valor, amb Curs mitjà de Gramàtica Catalana, Antoni Maria Badia i Margarit, amb Gramàtica Històrica Catalana, Germà Colón, amb El Léxico Catalán en la Romanía, Joan Beni, amb Introducció a la Dialectologia Catalana, Joan Solà, amb Estudis de Sintaxi Catalana, i entre altres també hi tindríem Gabriel Ferrater, Francesc Vallverdú, Lluís Aracil o Josep Ruaix. Anem a parlar ara de les varietats lingüístiques. Una llengua no és mai uniforme ni fixa. Les varietats lingüístiques són les diferents modalitats d'una mateixa llengua. Per damunt de totes les varietats hi ha una varietat estàndard. Podem classificar les varietats segons els parlants o segons l'ús. Segons els parlants tenim varietats geogràfiques. Tindríem el català oriental, que seria el rossellonès o septentrional, central, balear i argelaguès, o el català occidental, que seria el nord-occidental o lleidatà i valencià. Segons l'ús, hi tindríem els registres. Parlem ara de varietats funcionals o registres, és a dir, el parlant, segons la circumstància o situació comunicativa, tria una determinada varietat funcional o una altra. Per triar o bé definir un registre, el parlant té en compte 4 factors. El camp semàntic o tema, és a dir, la matèria a la qual vol parlar, el canal, és a dir, si és oral o escrit, el grau de formalitat, si és vulgar, col·loquial, familiar, estàndard, literari, culte, científic, o la intencionalitat, és a dir, ja sigui oral o escrit, pot ser conversacional, narratiu, descriptiu, argumentatiu, expositiu, instructiu, etc. Pel que fa a la varietat estàndard, hem de dir que és la més comuna i és la que permet la intercomprensió entre altres varietats d'una llengua, sobretot en els àmbits formals. És a dir, és una varietat supradialectal. Es constitucionalitza legitimada, codificada i normativitzada. S'ensenya a les escoles i l'usen els mitjans de comunicació, l'administració i la ciència. Pel que fa a la llengua aranesa, hem de dir que l'Aran gaudeix d'un règim especial. Al preàmbul de la Llei 1/2015 del règim especial d'Aran s'estableix la realitat nacional amb la personalitat pròpia i diferenciada i una llengua i cultura pròpies. L'occità és la llengua pròpia de l'Aran. Jaume I el Conqueridor va voler mantenir l'Aran dins dels seus territoris i no el va incloure en els occitans. El 1313, Jaume II atorga el privilegi d'era carimònia
que fou la Carta Magna de Llibertats Araneses a l'Aran. El 1381, Pere III estableix que l'Aran no fos mai separada de la corona ni de Catalunya. El 1411 hi ha la plena incorporació d'Aran a Catalunya. L'Assemblea de Caps de Casa administrava els afers de la comunitat i triava els seus representants, que eren anomenats cònsols o cossos. Els pobles s'agrupaven en terçons. Hi havia 6 terçons: Pujolo, Arties i Garós, Castiero, Marcatosa, La Irisa i Quatalocs. La Cort o Consell General de la Vall era la més alta institució de representació, govern i administració. Constava de 13 membres, els quals 6 eren consellers, 6 eren prohoms i hi havia un síndic. El decret de nova planta, que tant va afectar a Catalunya, no va afectar a l'Aran, ja que aquest era un districte especial. Pel que fa al marc jurídic de l'Aran, hem de dir que el 1175 hi ha el Tractat d'Emparança, que és la unió voluntària de l'Aran a la corona catalana-aragonesa. El 1935, Loís Alibert escriu Gramàtica Occitana. El 1978 es constitueix l'Associació de Veïns Esterçons. El 1979, a l'Estatut d'Autonomia es reconeixen els drets històrics i lingüístics de l'Aran. El 1990, amb la Llei 16/1990 de Règim Especial de la Vall d'Aran, s'hi estableix la tipologia i competències. El 2011, amb l'Estatut d'Autonomia, es dota de ple reconeixement de la realitat nacional occitana d'Aran. En l'article 11 s'estipula que l'Aran és una realitat nacional dotada d'identitat cultural, històrica, geogràfica i lingüística. El 2010, amb la Llei 35/2010 de l'occità aranès a l'Aran, s'estipula la llengua oficial de l'Aran a Catalunya. Pel que fa a l'autoritat lingüística de l'aranès, és l'Institut d'Estudis Aranesos de Catalunya, l'únic territori espanyol que reconeix 3 llengües.